Moltíssim per què, si no, no ho veurem. No, no has de tenir tanta por. Aviam, si a prou passa el foc que crema, però és que estem lluny. Aquí també t'ho faràs mal mai, jo no vull que ploris. No m'agrada que sigui tan cagament. Estaba fumando rápido. Que no surtis corrent. Clar. Mira les espurnes. Que tenen estrelles de farina. No, aquí no hi toca, no les toca. La agua sarracera. La cagada. Sí. Porque han encendido la hoguera, que es muy grande, pero luego estaban así aplas, caras, y dentro de la hoguera han puesto petardos. Y ya está cagado. Y cuando han pedido las bengalas, han entrado en pánico. Pero ya le dije que no has de plorar. Mira, ¿tens por encara? Però que tens por, supergran! Supergran i superguapa! Pues ya está. ¿Ya has batido a patarle? Venga, mira, quita.